Noies, estava jo pensant en lo ridícul que és viure per les expectatives dels altres. Saps? Que és una cosa que jo, per exemple, porto fent tota la meva vida. I espero dintre de 2, 3, 5 anys veure aquest vídeo i dir, oh, Déu meu, vaig estar els primers 19 anys de la meva vida vivint per complir el que els altres pensessin de mi. O el que, no sé, les expectatives alienes, bàsicament. No sé, sobretot amb profes, familiars, tal, però també amb els meus amics, amb gent que acabo de conèixer, amb gent que em cau bé. Després te n'adones, quan portes un temps amb aquestes persones, que et penses que et coneixen molt i no et coneixen res. Per què? Perquè tu has creat com una actitud i una personalitat com feta a mida per complir el que ells pensaven de tu, no? Les percepcions que ells tenien de tu. Llavors, clar, després te n'adones que potser no et coneixen tant. Ui! Potser no et coneixen tant com pensaven. So, that's funny, right? That's really funny. Però bueno. En fi, què us puc dir? These are my thoughts right now. Vale? I ja està. No sé, és ridícul. És ridícul realment viure per complaure els altres, o sigui, tu t'has de comportar com a tu surti del cony. Vull dir, hi ha vegades que potser vols dir alguna cosa, vols fer alguna cosa i no la fas perquè dius, oh, Déu meu, què pensaran de mi? O simplement, a veure, sí que és veritat que depenent de l'entorn on estiguis, de l'ambient on estiguis, del context on estiguis, doncs, òbviament, tens tendències com a comportar-te més d'una manera o més d'una altra, perquè s'ha de contextualitzar les coses i s'ha de saber estar. Però això és una cosa, i una altra cosa és com canviar o conformar-te amb que els altres tinguin certa percepció de tu només per complir amb el que ells pensen. Llavors això no s'ha de fer. No s'ha de fer i no és bo per tu, perquè vius estressat també, no? Perquè estàs com, hòstia, què pensaran de mi? No sé què. I a la mínima que algú, que tu percebis, no? Que notis o que t'imaginis que algú té una mínima mala percepció de tu, et senta el triple de malament perquè t'has estat esforçant constantment per complaure els altres, no? Llavors això és una mica desagradable, no? Millor si t'ho estalvies, millor. A mi què em passa, per exemple, és que sempre soc jo mateixa, no? Però després hi ha certes persones concretes amb les quals noto que tenen com unes expectatives de mi que no pertoca, que tenen una percepció de mi doncs, que jo no puc controlar, òbviament, perquè tu no pots controlar la percepció que tenen de tu els altres. I quan me n'adono que tenen una percepció de mi completament diferent al que jo soc, intento complir-la, saps? I com ficar-me en el personatge. ¿Per qué? Pues no hace falta, realmente no hace falta. Si tú no eres tan inocente y te perciben como el triple de inocente de lo que eres, allá ellos, aprovechate de eso, aprovechate. ¿Por qué vas a pensar, no, Dios mío, tengo que encajar en este personatge? Pues potser no, no? O sigui, poden pensar que ets gilipolles i no ets gilipolles i m'estic anant, no? O estic sent massa específica, m'estic anant del point potser una mica, bueno. Be yourself, be who you are. For your pride, don't hide. Be who you are. For your pride, don't hide. I si notes que et menyspreen, no estàs loca. I si notes que et tracten de tonta, let them think that. And then throw them the fuck away of your fucking life. Vale. Per què voldries tenir a la teva vida gent que et tracta de gilipolles o que es vol aprofitar de tu o que ja s'ha aprofitat de tu? Per a què? Stand the fuck up for yourself. Valórate. Pero real. Y ya está. Me estoy yendo por las ramas, que no té cap mena de sentit aquest vídeo, però... Yo sé que tengo razón.
porque siempre tengo razón, ¿vale? Y ya está. Hauria de tornar a fer vídeos més currats, però és que no me da la vida, chicos. O sigui que... this is what you get. Ok, vale. Un petó per tots. Es que no te pega nada ser Scorpio, tía. Espérate a ver si lo intento y no es con otro día. Si es un final y resulta que la culpa es mía por no caber en el molde de tu fantasía. Poder con la O, con la E, oh, déjame ver.